¿Quién es la mujer? La Google. No, aquí está no. Pilla que esta que es CPCM reciclado. Vale, vale, perfecto. No t'han ensenyat que les coses han de reutilitzar. A casa no utilitzes aquesta botella. No. Va, tira, tira, que t'ensenyo com fer reutilitzar les coses, home. Vale. Sí. I a més està tot fet amb... està fet amb el verd. No? Doncs pues la tirarà a la basura. I mira que feia temps que la tenia. Ya no hizo un tiro. Espera. A ver, ¿qué no sabes que el plástico es tiro aquí? Va, llánzalo. Llánzalo. Gracias.